defensi les bases de la societat catalana. Es defensava de les acusacions de xenòfobs i racistes, remarcant que la seva crítica se centra en els delinqüents i no en els immigrants en general. Nosaltres no som xenòfobs, ni por allí passó, no. El que passa és que els hi va molt bé perquè el poble se pensi que som una gent xenòfoba. No, no ho som. El que passa que si, t'ho dic jo, si no volgué els lladres, no volgué la droga, no volgué totes aquestes porqueries que es veiem, és ser xenòfoba, doncs ho seré. Però a mi no m'agrada que un país que no s'ha plantat ni... Vaja, ara se'n veu alguna, però no s'ha plantat marihuana ni res de tot això, i estigui ple. Això no. La joventut ha de viure, com Déu mana. En els darrers comicis municipals, Segarra va sumar prop de 400 vots i de cara al proper 22 de maig la seva voluntat seria poder entrar al consistori.